Esta vesprada s'ha presentat a l'octubre el llibre La vida de Llàtzer de Tormos, una traducció al català del Lazarillo de Tormes, on s'especula que el protagonista naix a Tormos, a la Marina Alta, i que la seva vida transcorre entre València i Gandia i no a Toledo i a Salamanca. L'obra conté un estudi preliminar de Jordi Bilbeny on s'expliquen les tesis que els han importat a ubicar la narració a la nostra terra. I veiem que també que el Lazarillo podria ser una mena de símbol o metàfora del poble valencià, perquè després amb els personatges, si els situem en aquests llocs on creiem que els situem, tenen un rerefons històric que està íntimament relacionat amb la Guerra de les Germanies. Tampoc concorda el paisatge, es parla de Toledo com d'una ciutat plena d'hortes ameníssimes i fresques on la gent es passeja a la vora del riu, no? I clar, els autors han entès impossible que això parli de Toledo. Això diu, pot ser Toledo com qualsevol altra ciutat. Doncs sí, pot ser qualsevol altra ciutat, si l'original fos escrit en català, en lloc de la capital del Regne de Castilla, podria ser la capital del Regne de València, on sí que hi ha unes hortes, on sí que les hortes estan a la vora del riu i on sí que la gent anava a passejar.